explicar-nos aquestes coses com que la persona que més matenia en la literatura medieval no podia ser Cervantes, no? Saps per què? Per què? Perquè era manca. No pot seguir, ja no pot. I què va passar? Que era manc i què? Perquè va néixer en 1547 i, clar, l'edat mitjana acaba al final de 1492. Comença Trencant Tòpics! Parla, Frederic. Hola. Bona vesprada a totes i tots. A veure, Frederic, tu vens així a trencar tòpics, vens amb granera, estàs preparat. Avui de què es parlaràs? A veure, avui anem a parlar Susa no de pot parlar. l'orgasme femení. Per Que acabar li faltava a l'amiga, saps? A veure, vos conte coses. Com deien en capítols anteriors, volia ampliar això de que a la mitjana la gent anava de compres. Però el boss em va dir, no, parla'ns de la diversitat afectivo-sexual a l'edat mitjana. Uau, però aquesta paraula no existia en aquesta època, afectivo-sexual. Bueno, però tu ja saps que la primavera la sang altera i suposo jo que pues el director Estava alterat també. Però Sí. Frederic, l'edat mitjana, jo no m'imagine a les monges ahí fent un tàper sex, a l'església... Ni la mitjana ni l'actual, no? També, però vull dir bueno, que no especialment en descartem. aquella època m'imagine a l'església catòlica com, no sé, un poquet en contrària a esta diversitat, pot ser? Sí, és veritat. Molt de L'Església tabú, molta catòlica cosa. sempre ha estat en contra de la diversitat. Però, sí que és cert que hi ha algun mite, algun tòpic que cal trencar al respecte. Per què? Perquè la diversitat forma part del món, de la natura, i la diversitat sempre ha trobat els camins, els seus subterfugis. Ras i curt, existia la diversitat afectiva i sexual a l'edat mitjana. Però estava amagada dins d'un armari. Clar, és que això no em convenç. A veure, A veure, explica't un poc millor perquè... Calma i bons aliments. A veure, és veritat que la majoria dels casos que coneguem sobre aquesta diversitat és degut a la persecució i a la condena que patiren, no? Per exemple, el dietari d'Alfons el Magnànim, el dietari del Explica capellà... què menjar, referent a No. diversitat sexual. El dietari. Deixa que parli, perquè si no, no acabem avui la secció, Sí, a veure, el dietari no té res que Per veure amb- començar, un buen... Dietari de dia, no de dieta. Ah! És que dic... El dietari únic del concepte. capellà És d'Alfons que el Magnànim. ella és de la generació del Google Calendar. Clar. Clar. Llavors, el dietari del capellà d'Alfons el Magnànim dona diverses notícies al respecte i la repressió que patiren les víctimes. Aquest dietari del capellà d'Alfons el Magnànim era un text privat, obra del capellà lidient Melchor Miralles, que no té res a veure amb Josep Vicent Miralles, però bueno. Però jo què sé, ho igual dic. si rasquem i comencem a escalar Clar, l'arbre igual genealògic, igual efectivament, trobem pot ahí ser. alguna connexió. Llavors, com deia, el dietari és un text privat que recull diverses notícies referides a això, a la diversitat afectiva sexual i sobretot a la seva repressió. Pot ser el cas, el més conegut de tots, siga el cas de Margarida Borràs. Yes. És que ha fet ahir un redolí, Sí, eh? Home, clar. Llavors, és que ell, Frederic, creatiu. Vull dir, és documentat conegut, i creatiu. I aquest cas li posaven la plaqueta Sí, per això al dic que Mercat és- Central de València. És molt conegut i n'hi ha un premi de Fredit a la diversitat LGTBI i tot el tema. Llavors, fiquem-se en situació. Mhm. Vinga. Dilluns 28 de juliol de 1460. Cau la calor a la Safor. Bon menjar, Efectivament, ritme. a la Safor i a València. Una calor enganxosa, una basca insuportable. Gairebé circulava molt poc d'aire i l'excitació d'aquests dies responia a que alguna cosa d'especial passava. A la plaça del Mercat, Mira, ja sí, estem ambientant. la la mateixa plaça. plaça, efectivament, la mateixa que plaça bonica de la setmana estava. passada, la mateixa que l'actual, estava plena de gom a mom, per presenciar el terrible, macabre i sinistre espectacle. És veritat que les execucions de sodomites no eren rares a l'època i sovint els cremaven, Ah, però perdona? aquell era l'execució del primer transexual documentat en la història de València. La condemnada era Margarida Borràs, filla d'un notari de Mallorca que havia nascut amb cos d'home i que havien batejat amb el nom de Miquel.
el capellà d'Alfons el Magnànim, Melchor Miralles, va detallar en el seu dietari quin havia estat el seu delicte. I quin era, quin? Llits el document. Textualment. Diu, anava vestit com a dona i estigué en moltes cases en València, en hàbit e vestidures de dona, la qual cosa fon sabuda e fon presa e turmentada. Clar, les autoritats també van detenir i torturar algunes d'aquestes persones que estigueren amb Margarida i que s'havien relacionat amb ella, però, òbviament, ella s'endugué la pitjor part, perquè va ser executada. Totes aquestes notes que pren el capellà insistís que són privades, no per a ser llegides, ni menys encara publicades, com ha passat amb el pas de segles, i es desprèn que Margarida Borràs va exercir la prostitució de manera que a la capital del regne, a València, en aquella època, tothom sabia qui era, alguns van utilitzar els serveis i està aquesta hipocresia que em recorda a l'època victoriana, a l'època franquista, no? que van utilitzar els serveis de Margarida, requerir els seus serveis, però van deixar que l'executaran. El capellà... Frederic, jo tinc entès que estava prou integrada en la societat, no? Sí, o sea, sí, sabia sí, manejar-se bé en la societat, i tenia molts contactes i clients. I clients, correcte. Clar, llavors el capellà, que per cert, pel que comentàvem abans de l'església, el capellà es refereix a Margarida sempre en femení, i dubte jo que li farà cap gràcia la persona, però és interessant veure com dona els detalls d'aquest macabre espectacle. Diu, la dita Margarida fon penjada e vestiren-li camisa d'home, e ben curta, e sos panyons... Sense. Millor. Sens panyons, en manera que mostrava bé totes ses vergonyes. Que mostrava els genitals, per tant. El piu, sí, com s'ha quedat. És una manera d'humiliar a una persona. Home, i tant, clar. Sí, més encara quan s'identificava com una dona. Clar. És veritat que tots els casos que coneguem, que parlen d'aquesta diversitat, no són tan trècnics, no? Vull dir, pensem, per exemple, en els monestirs i en els convents. Són espais que s'imposava la separació de sexes i, per tant, les úniques relacions possibles eren les homosexuals, no? Clar, això, però, per exemple, en el nom de la Rosa això es veu. Efectivament, efectivament. Llavors, condemnades igualment per l'Església, però el que està clar és que el que passava dins dels murs del convent es quedava dins del mateix convent. A no ser que els monjos se n'eixiren, que és el que feien les monges del monestir de Montsant de Xàtiva, que fins i tot les visites que feren els visitadors per a vigilar com vivien la seva religiositat, doncs posaren per escrit com anaven estes monges. I diu, ni per decència complien la regla, ja que algunes peces de roba s'estrenyaven, o sigui, s'apretaven tant per manera que mostren els pits deshonestament. És un dels documents que ha rescatat Fran García Oliver. I a banda dels pits, Frederic, les faldes no s'usaven. Jo tinc la imatge, no sé, en algun llibre d'història, jo això ho he vist, de que algunes monges, no sé quin nom tenien, ni si franciscanes o d'on eren, però que amb la faldeta tucutum, no? Tucutum, què vol dir? Que se l'alçaven i anaven a veure... Utilitzant el que hi havia baix la falda. Correcte, no? Bé. Ho investigaràs per la següent volta. Prenc nota, sí. Com el gos. Llavors, bueno, però jo crec que el millor exemple d'aquestes monges autònomes és, sens dubte, Hildegarda de Bingen. Qui era Hildegarda? Hildegarda de Bingen va ser la primera dona en parlar de l'orgasme femení fins a la contemporaneïtat. Uau! Vull dir, l'edat mitjana, que tal, que negres, que religiosos, tal, pues la primera dona que parla de sexe, de l'orgasme femení, és a l'edat mitjana. I a banda d'això va ser una dona metgessa, poetessa, música, pintora, una dona orquestra, que diem. Però il·lustrada al cap i a la fi, no?, per tot el que expliques, perquè si era metge, si era poeta, tot això. Vull dir, era una dona amb una formació brutal. De fet, un papa que no es va caracteritzar precisament per la seva modernor, que va ser el Ratzinger Z, la va anomenar en 2012, com es diu això? Doctora de l'Església. Llavors, doctores tiene la Iglesia, però doctoras també, Molt bé. Llavors, mira... del plaer, també, doctora del plaer. Sí, a veuràs, ara te contaré. Hildegarda de Bingen va ser lliurada per els seus pares al servei eclesiàstic perquè era la 10ª filla, la 10ª, el Delme. Què? Com t'has quedat? A veure... També per arribar ahir, mare meva, quina desgràcia d'un fill. Bueno, quin gust.
Clar, és que segons com ho veig. Llavors, clar, a veure, era habitual. De fet, estava el delme i l'altre tribut que se pagava la primícia. L'altre tribut que se pagava a l'església era la primícia. Llavors, el primer fill, algunes famílies el donaven al servei eclesiàstic, que és el que va fer, per exemple, els pares d'Alfons de Borja, que el varen destinar a l'església i es va convertir, tatatxan, en Calís III. Uau. Val? Però que fort això, jo m'imagino ahir. Clar, Tens una criatura i dinyes el primer... per al rector. Algú faria. Bueno, alguns. Llavors, clar, Hildegarda de Bingen, l'ha estudiada recentment Irene Ballester, que també col·labora en esta Santa Casa, amb el fill les d'Irene. notícies del matí. Sí, llavors ella ha trobat que va ser creadora, Hildegarda, d'una llengua artificial, la primera llengua artificial de la història, documentada almenys, que és la llengua ignota, no? Vull dir, ella va Però crear... una llengua parlada, vols dir? Sí, com l'esperanto, el Exacte, mateix. És que parlant sí. d'orgasme, jo que sé si era un robot, una Va. llengua... Ara arribarem a l'orgasme. T'has avançat. Ho he mencionat ell, que parlava d'orgasme Hildegarden. Llavors, bueno... Què té que veure amb la llengua? No, que vull dir que era una dona, com ha dit abans Susa, polifacètica, amb molta formació. Molt bé, és context de la dona. Clar, vull dir, tingueu en compte que d'això va escriure, va composar, va pintar i, en definitiva, ella pensava que la dona, si més no, estava al mateix nivell que l'home. De fet, ella considerava que en alguns aspectes podia ser superior a l'home perquè la dona tenia la capacitat de parir. De fet, en un dels seus textos diu la dona podrà estar feta de l'home. Ja sabeu el que diu la Bíblia, lo de la costelleta. Ai, Però l'home no es pot fer sense la dona. Vaja. clar. Llavors, les monges que estaven dins del seu monestir doncs, no complien les regles establertes en l'època de vestimenta i de comportament perquè ella considerava que aquestes dones són verges, per tant són pures, per tant no han conegut pecat i no han de tapar-se, no han d'amagar la seva virginitat ni la seva condició de dona, no? I llavors era bastant conegut a l'època que en aquell monestir doncs, les dones, la seva aparença externa no complia el que esperaven d'una monja. Era un cabaret de les monges. No. Bueno, per a fer una referència, sabem que hi ha molta... Salvant totes les distàncies del Que per món. cert, ara que dius cabaret, m'ha vingut al cap que ha caigut el cartell del Molí Rouge de París. Sí, Remo? ha sigut tendència en xarxes Sí. socials durant tot el dia. Efectivament. Llavors, clar, hi ha qui diu que tota aquesta singularitat de Hildegarda de Bingen responia a que estava sota la protecció, amb la simpatia de Sant Bernat de Claravall, que era un monjo cistercenc important, i del papa Eugeni III, que per tant... Tenim les caves de fons. Sentim les caves. És que estem en el mercat, clar, però no estem en el convent ara. Sí, però bueno, continua. Val. continua. Estem xerrant del convent en el mercat. Llavors, clar, el tema és que hi ha una acceptació de la superioritat masculina, però jo crec que tot això no deu desviar-nos de la idea aquesta de la singularitat de Hildegarda. De fet, vos he portat un great hit. Un great Un hit? què? Sí, podem escoltar-lo? Un què? Un great hit, un gran Claro. èxit. Ah, de Hildegarden. Claro, Era claro. cantanta. Sí. Garden. Hildegarden Escolta. Eurovisió, per favor. Però Hildegarda està gravat en alta qualitat, Sí. en so estereofònic. Que està connectada sí, a ella. Vull dir, jo ho he portat com a exemple per el que ha dit abans, d'eixa singularitat i Però eixa tu estàs ahí, capacitat. perdona que t'interrompisca, però tu estàs ahí, vinga a pegar-li voltes a la Hildegarda, com d'il·lustrada Exacte, estava que quan si parlava. sabia, que si les monges, que si anaven tapades, que si no... Però tu estàs parlant de Hildegarda per això de l'orgasme femení i així no estàs dient res d'això Clar, ja. això ha sigut el cherry picking, el ganxo, què? no? És que se nota que és viatjat, este home. Per favor. És viatjat. A veure, de l'orgasme femení va escriure en 1151. Ah, 1151. ¿En la Diu- lengua innata esta o en quin idioma? Sí, en llatí. En llatí. Diu, quan la dona s'uneix a l'home, la calor del cervell d'aquesta
que té en si el plaer li fa assaborir el plaer a la unió, ejacular el seu semen. I quan el semen ha caigut al seu lloc, aquesta fortíssima calor del cervell la treu i el reté amb si. I immediatament es contrau la ronyonada de la dona i es tanquen tots els membres que durant la menstruació estan preparats per obrir-se, de la mateixa manera que un home fort sosté una cosa dins la mà. Hildegarda, si tu sapieres que l'home no fa falta per tot això... Exacte. Jo crec que ho sabia. Jo crec que ho sabia. No ho va posar per però no ho escrit, escrivia. però jo crec que això ho sabia. De fet, hi ha qui pensa que efectivament Hildegarda va mantenir relacions sentimentals afectivo-sexuals amb una monja del seu convent. A veure, també li podem demanar a una persona de 1100, no sé 51. què, que tinga l'apertura de ment que tenim ara, però m'agrada que diga que el plaer ja el tenen elles. Diu, el plaer Sí. ja el tenim nosaltres. És d'una modernor indiscutible, la Hildegarda. I Però igual bona sí que part- ho va escriure i després ho va cremar algú quan ho va llegir, Efectivament, vull dir, Però- hi ha una pel·lícula que narra la vida de Hildegarda de Bingen, que és Vision, que està accessible online i que, en definitiva, reflecteix, per un costat, aquest ampli ventall d'activitats. Vull dir, és que si veieu, si googlegeu, veureu que els seus dibuixos, les seues representacions del món celestial s'assemblen a una vagina, no? Vull dir, sí. Has dit moltes paraules avui a la ràdio que m'agradaria agafar-les totes. Semen, vagina. I Frederica París. I fer un muntatge. Per un muntatge. Però que, vull dir, això traspuen la modernor, la singularitat també, i que, en definitiva, doncs, trenquen el tòpic de la edat mitjana com un període asexual, un període obscur, un període sense plaer. Podem aplaudir a Hildegarda de Per Bingen? favor. Sí. Hildegarda! Ovació màxima. Ovació màxima, Hildegarda. T'ha costat molt parlar d'això? No, per què? No ho sé, jo què sé, perquè jo m'imagine explicant tot això en la teua classe de la universitat i tots fent escoltets i fent-te preguntetes incòmodes i tot això, com és això quan ho portes a classe? Doncs perquè ja són estudiants madurs, són estudiants... No com estes. No com estes dos, del podríem. Què va, que estic Que diuen clítoris i ja comencen a riure's. Ha dit semen. Sí, un poquet. Què va, de tonia, com en la vinya del senyor. Però la història que interessant, com no deixa de sorprendre'ns la història, Frederic? No, és que, a veure, és que el nom de la secció ho diu tot, vull dir, trencant tòpics. Els tòpics són tòpics perquè tenen una base real, tenen una base sobre la qual es construeix el tòpic, però efectivament hi ha matisos, hi ha excepcions, hi ha exemples que són excepcions o que simplement doncs, no han estat estudiades fins a aquest moment. I després hi ha qui també li interessa distorsionar la realitat i crear tòpics perquè no li interessa que se sàpiga la veritat. És o no? Efectivament, sí, vull dir, és que al Home. final, pues això, som una bomba de Forocotxes. M'has entès? Hi ha gent que tira ahí ratxos No, perquè però no és ploga. veritat, vull dir, clar, s'han amagat moltes coses i molts descobriments al llarg de la història. Després, per exemple, l'Església ha cremat tants llibres, ha amagat tantes coses perquè li interessava o perquè no volia que es difongueren determinades idees. Home, has dit que els sodomites es cremaven. Sí. I estaria Que fort. socarradíssim, en aquesta època. Estaria ara muñeca, una socarraeta així. Bueno, Així. hi havia No podia parlar? coses pitjor que... En fi, que la crema. tema interessant per acabar el programa d'avui. No res, continuem trencant. M'encanta Julieta Venegas ahí. Trenca alguna cosa, Tono. Rebenta alguna cosa per ahí, una botella. Tira la copa, Tono. Tira la copa, clar que sí. Adiós, ens acomiadem per avui, clar que sí. Demà tornarem amb més, podríem fer-ho millor a partir de les 4. Frederic no estarà parlant d'orgasmes femenins, però tindrem O sí. A veure. però tindrem altres continguts. Guillem sí que estarà. Estaré sí. Jo Clar si vols que te sí. parle de l'orgasme femení, controle poquet, però me puc estudiar d'ací a demà, me dona temps. Fins demà. Fins demà. Adeu. Me voy, qué lástima, pero adiós. Me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós. Me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós. Me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero adiós. Me despido de ti y me voy. Podríem fer-ho millor.